De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Sexy. Roger Gascon, en Francesc i en Pablo. Molt bé. No sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no és tan mai sexy. Soc tan tímid i petós que quan veig passar un bombó se'm bloqueja tot el cos i les cames semblen plom. No em puc moure, estic tan nerviós que no puc parar de tossir. Què feu totes aquí amb mi? No sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no és tan mai sexy. No sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no és tan mai sexy. No ho entenc, és un joc on és la càmera oculta? Per quin canal s'emet això? Quina situació més absurda? La pareu ja, no em mireu més, que em poseu nerviosa. No sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no és tan mai sexy. No sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no sabia pas que això era tan sexy, no és tan mai sexy. El dia de la barbota. En Roger Gascon, també en Francesc Cruz i en Pablo Lacolia. Sexy, molt sexis, tots tres. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.